El de davant. Crec que està a punt de sortir. No! No, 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 no! No, s'acaba de posar. No. Go, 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 go. No, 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 passen cada 20. No, passen cada 20 minuts. Aquest, el 8. Era el que havíem d'agafar. 8. L'atrapem. Si correm, l'atrapem. Vale, som-hi. Cap allà, som-hi. Perdoneu. Espero molt fortament que ens vegi. No, s'estava esperant aquells nois que venen corrent. No! No! Ja està, l'hem perdut. No, ja està, ja està. No. Què? Què passa? L'un de Barça està tancada per les obres. Per les obres d'aquest pic de la merda. Llavors? Hauríem d'haver... No! Què? No soc idiota, soc molt idiota. Paro de gravar? No, espera. Paro de gravar o no? Un moment. Estem a punt de saber si podrem o no podrem fer el rècord. Joder. No, ja ha sortit. Potser ens agafa, jo per jo. No, gràcies. No, està acabat. No, està sortint. No. He de córrer molt, no crec que l'agafi. Val, l'enllaç a l'estació és de menys un minut, però prefereixo córrer des de plaça Doctor Fleming a la PAN i em sembla... Bueno, ho intentaré. Perquè sempre els semàfors estan interposant el meu camí. Per què? 12 seconds later. Està verd. Però corro per si de cas. No, és l'11.2. És l'11. Si l'1 va en hora i per alguna raó aconsegueixo fer aquesta bèstia en 3 minuts o el 5 va tard, cosa que és probable, supero el rècord per 7 minuts o menys si el 5 va tard, però no, o sigui... què anava a dir jo ara? Sí, 4 hores 30 ja està més fora que dins, si és que encara li queda alguna part a dins, però batre el rècord de 4:48 segueix estant dins, i molt dins. Bueno, molt. Bueno, depèn del 5 i de l'1.
i del CIS, si apareix, perquè encara estem aquí. Bona nit. Le damos un aplauso y le dejamos que se vaya. Venga. On és? És tombant pel carrer. Esquerra. Sí. Tinc la motxilla tancada, eh? Jo. És aquella. Aquella d'allà. No, ja està. Bueno.